Gràcies a tu, molt bona tarda a tothom. Avui estem en aquesta sessió online quan realment aquesta sessió s'havia previst físicament. Les circumstàncies ens obliguen els darrers mesos a prendre decisions d'aquest tipus, però igualment és important arribar a una data com avui estranya, perquè estem presentant un llibre que parla de Sant Jordi, de roses i llibres, al mes de juliol. Però és evident que, per molt estranya que sigui, és una bona trobada, sobretot perquè Sant Jordi, els llibres, les roses, són vigents tot l'any. I, per tant, ho podem celebrar a l'estiu, ho podem celebrar a l'abril, i avui ho celebrem amb la presentació d'aquest llibre. Jo, d'entrada, només us vull agrair la vostra assistència, especialment doncs, a les persones que han escrit el llibre, en Ricard Lobo i a la Carme Polo, que són els autors, i també a la Carme Sansa, que avui ens acompanyarà per ajudar-nos a fer aquesta presentació i explicar què és aquest llibre, quin és el fons que ens pretén explicar, què en traurem de llegir aquesta edició i, per tant, us agraïm a tots la presència. També el senyor Enric Vilador de Viena Edicions, que és l'editorial que ha fet possible que avui puguem presentar aquest llibre, i agrair doncs, també doncs, a tothom i al tinent d'alcalde Joan Subirats de l'Ajuntament de Barcelona la seva presència. Jo, sense més, intentaré doncs, ordenar una mica les intervencions durant aquest acte. I sense més, com deia, passo la paraula a la Carme Santa, que és la que comença. Gràcies, Carme, endavant. Presentem aquest llibre. El llibre es titula Sant Jordi i té un subtítol que diu Llibres i roses. Sí, Sant Jordi és el patró de Catalunya. Sant Jordi el celebrem el 23 d'abril i és a la festa del llibre i la rosa. I aquest llibre, què ens explica aquest llibre? Jo diria que moltíssimes coses. L'ha escrit la Carme Polo, ella és periodista, però és moltes coses més i us vull remarcar algunes coses perquè aquest sentit, el sentit d'aquest llibre, a part de saber moltes coses de Sant Jordi i d'aquesta gran festa, aquesta festa cultural del nostre país, també s'intenta una cosa que seria magnífica. La Carme Polo és la directora de la candidatura de la festa de Sant Jordi a Catalunya com a patrimoni immaterial de la UNESCO. S'intenta que sigui això. La Carme Polo, que ens explica moltes coses. He de dir que és un llibre que, si algú no sap res d'aquesta festa, ho pot conèixer tot. No sabem, tothom sap, què va començar abans, si la rosa o el llibre, aquesta festa, què? Doncs si llegim el llibre, ho sabrem tot. Sabem si en fa 100 anys, si va començar amb la rosa, els enamorats, si va anar tot junt, tot això ho sabrem. I després hi ha el Ricard Lobo, que ell és arquitecte, però que també és fotògraf. És fotògraf, però no així de més a més, com aquell que fa una cosa que li agrada molt, sinó que és una de les seves passions. Ha fet exposicions, ha guanyat premis, etc. Aleshores, amb aquest llibre, llegint el que diu i veient les imatges, unes imatges de carrers plens de gent, parades plenes de llibres, amb gent allà triant, amb fotografies amb autors, autores, firmant, amb roses, et pots fer un efecte del què és aquesta gran festa de Catalunya. S'ha de dir que el dia 23 d'abril és el Dia Mundial del Llibre i dels Drets d'Autor. Això és una cosa que es va aconseguir
fa uns quants anys, bé, quan Federico Mayor Zaragoza era el director general de la UNESCO. I l'anomeno perquè, de fet, ell hauria d'estar aquí en lloc meu, o sigui que jo li he pres el lloc. Bé, una altra cosa importantíssima, a més dels escrits que ha fet la Carme Polo i de les fotografies del Ricard Lobo, hi ha una altra cosa, que em sembla que és una idea molt maca, que van demanar a diferents personalitats, o en fi, persones de la cultura o no, de Catalunya, que diguessin, en poques paraules, en unes frases, què representava per ells Sant Jordi. I aleshores, doncs, hi tenim, no sé, us diria alguns noms perquè en fi, sapigueu que hi ha el Perico Pastor, que li han demanat, Pasqual Maragall, el Pau Riba, el mateix Mayor Zaragoza, o el Preston, o Ferran Adrià, o Magda Urani, l'advocada, o Cristian Escrivà. I aleshores això dona al llibre visions diferents que l'acaba de fer atractiu. No és solament una història, una explicació de com ha esdevingut aquesta festa, on hem arribat, que ara ja fa molts anys que la coneixem com és i sabem que és tot una festa de la cultura, però que a més sabrem això, la visió de diferents persones, què és el que representa per elles aquest dia, aquest gran dia de Sant Jordi. Bé, hem de dir que l'editorial Edicions Viena és qui l'ha fet, i també és important saber que el llibre està escrit en català, en castellà i en anglès. Vull dir que ja pot arribar a moltíssima gent i de veritat que s'aprèn moltíssimes coses, perquè jo, que era una persona que, en fi, ja em fa d'anys que la visc aquesta festa i que m'ho passo bé i que m'agrada, doncs moltes coses de les que he llegit al llibre no les sabia, no les sabia gens. Per tant, és com una doble festa de la cultura, perquè tens un llibre que, a més de tenir unes imatges, a més de que t'expliqui tantes coses, doncs, en fi, és un fruir moltíssim i saber coses que no sabem. I jo em sembla que ja hauria d'acabar aquí, perquè hi ha persones per parlar, l'autor, etc. Moltes gràcies i bona tarda. Moltes gràcies, Carme, per aquesta explicació. En Ricard Lobo, com anunciàvem, és coautor, per tant, li passem. Bon vespre a tothom i gràcies per ser aquí. Us confesso que tots els llibres que he publicat com a fotògraf, aquest és el que representa amb més plenitud la meva relació amb la persona humana i la salta humana i la ciutat a través de la captació d'imatges. En l'una com l'altra, són dues realitats que jo interpreto sota els mateixos paràmetres ètics i estètics. L'instant precís que deixa o provoca a l'observador que la imaginació el transporti a l'abans i al després de la imatge captada. La festa de Sant Jordi no s'entendria sense l'entorn, l'altre element sotmès a les nostres vivències. Els carrers, les places i la morfologia urbanística i arquitectònica que les conformen són l'escenari on interpretem la gran obra d'una diada protagonitzada pel coneixement i l'amor, la lectura i l'estima, en definitiva, el llibre i la rosa. Escenari on la llum, els colors i les formes vesteixen les sinergies del guió que descriu l'essència de la diada. La interacció entre escriptors, escriptores, lectors, lectores i floristes es transformen en complicitat entre amics, amigues,
avis, àvies, pares, mares, fills, filles, nets, netes i parelles, convertint cada llibre i cada rosa en un element únic i específic, creant imatges que transpuen voluntats, desitjos i sentiments diversos. Ara, abans de cloure el meu parlament, us mostrarem 10 imatges que són representatives del concepte fotogràfic del llibre. Voldria acabar agraint a la Carme Poló haver-me confiat la interpretació fotogràfica del seu text i la seva sensibilitat a l'hora de llegir les imatges. Aquest ha estat el meu repte, interpretar l'essència de la Diada de Sant Jordi, fotografies de l'instant precís, però que en conjunt construeixen una seqüència de tots els moments i els protagonistes que la dibuixen en la seva plenitud. Res més em plauria que cadascú de vosaltres us hi sentíssiu identificats plenament, protagonistes de la lectura i de l'amor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ricard, per aquesta intervenció, explicació. I ara la Carme Polo és la que ens adreçarà les seves paraules. Endavant, Carme. Hola, bones tardes. I moltes gràcies a tots, a Ricard, Carme, Enric, a totes les persones d'aquí de la Diputació de l'Ajuntament que heu fet possible aquest llibre. Jo vull donar especialment també les gràcies a la Carme. Ella ha parlat de que hi havia col·laboradors que havien aportat les seves impressions sobre Sant Jordi. Jo tinc el llibre aquí i vull llegir, justament, ella no l'ha volgut llegir, la seva frase, perquè és molt curta, però molt maca, i ahir, que vaig fer la presentació del llibre a Mollerussa, que és el meu poble, l'alcalde de Mollerussa la va escollir com la frase que en aquest moment s'havia de dir, que és «La rosa es marceix, l'amor fineix, el llibre perdura». Crec que realment és una frase que conté també l'essència del que és Sant Jordi. Què hem buscat amb aquest llibre? Quines raons té d'existir? En té dos d'importants. Una és explicar com un dia del llibre espanyol aconsegueix esdevenir a Catalunya el dia més maco, el dia, la gran festa del llibre i de la rosa, estimada i portada i compartida per tot un poble, no? Per tota una nació. I el segon objectiu, la segona raó de ser, és justament és aportar arguments per defensar la candidatura per a que Sant Jordi sigui considerat patrimoni mundial immaterial. Finalment, què fem? Regalar llibres i oferir roses és el ritual de cada 23 d'abril a tot Catalunya. En la festa de Sant Jordi podem dir que hi conflueixen tres elements que són importants. Sant Jordi, la rosa i el llibre. Llavors, si som rigorosos, hem de començar pel qui va existir primer. I el primer que va existir va ser Sant Jordi. En aquest llibre s'explica com es van lligant aquests tres elements fins a sublimar-se amb la festa que emociona tothom. Comencem per Sant Jordi. De Sant Jordi parlaré poc perquè el coneixem gairebé tothom. Era un cavaller que es va negar a matar cristians i, contràriament al que explica la llegenda, Sant Jordi matava el drac i l'autèntic Jordi es va negar a matar cristians i va ser un màrtir perquè el van matar ell. La devoció a Sant Jordi comença molt aviat a Orient, aquí arriba una mica més tard, cap al segle XI, i és amb les croades que es converteix en el cavaller valent que lluita
contra els enemics. Aquí, a Catalunya, podem dir, com a data més senyalada, podria ser que va ser declarat patró de Catalunya l'any 1456. Va tenir diferents moments, més alts i més baixos, sobretot perquè després del 1714 van desaparèixer les institucions i molts dels símbols catalans, però sí que és cert que després, a partir del segle XIX, amb la Renaixença, s'instaura Sant Jordi com la diada patriòtica. O sigui que tenim Sant Jordi, i Sant Jordi existeix el 23 d'abril. Després, podríem dir que els que hi són també són les roses. El detall romàntic de regalar una rosa forma part ja del nostre Sant Jordi d'avui en dia, però és cert que primer van existir les roses perquè, pels documents que hem pogut trobar, a partir del segle XV s'acostumava a fer una fira de roses al voltant del Palau de la Generalitat, s'instal·laven paradetes i els nuvis, els recients casats, anaven allà per comprar una rosa i oferir-la a la seva estimada. Aquest costum, que també va tenir els seus alts i baixos, sabem doncs, que fins a l'any 1840, per exemple, aquesta fira se celebrava al carrer del Bisbe i també dins, després, del Palau de la Generalitat. Quan recuperem, perquè també té moments que baixa i puja aquesta tradició, es popularitza definitivament a partir també del 1914, quan s'impulsa, quan la Mancomunitat impulsa el restabliment d'aquesta fira de roses a dins del Palau de la Generalitat, on encara se segueix celebrant ara, on hi ha doncs, parades d'ONGs que venen roses solidàries. Vale, tenim el llibre, tenim Sant Jordi, tenim la rosa, però tenim Sant Jordi el dia del llibre la rosa? Doncs encara no, encara ens haurem d'esperar una miqueta, perquè el llibre arriba, però no arriba un 23 d'abril. El llibre arriba a un 7 d'octubre. I això us ho explicaré només una miqueta perquè val la pena que llegiu el llibre, perquè és molt bonica la història. I aquí és on entra el meu entusiasme com a catalana, perquè sorgeix de Catalunya, de la Cambra del Llibre de Barcelona, on hi havia doncs, una sèrie d'editors, de llibreters, que volien vendre més llibres. I llavors van dir, ostres, per què no fem un dia dedicat al llibre i demanem que hi hagi, que puguem fer un descompte i que ho avali doncs, el govern. No? En aquells moments hi havia la dictadura de Primo de Rivera. La idea va arribar a Madrid i, clar, havien de proposar quin dia, perquè no era solament qüestió de demanar fem un dia del llibre, sinó que havien de proposar un dia. El que era una mica que encapçalava aquesta proposta era un editor valencià que tenia una editorial que es deia Cervantes i era un enamorat de Cervantes. Llavors ell va dir, home, entre que jo sóc un enamorat de Cervantes, al que li reconec un mèrit increïble com a escriptor, posem el dia 7 d'octubre, que és la data suposada del naixement de Cervantes, i així ho van proposar. A Madrid ho van rebre bé i l'Alfons XIII va signar el decret l'any 1926. El mateix any 1926, el 7 d'octubre, es va celebrar el primer dia del llibre espanyol. Era un dia del llibre espanyol en castellà, però per Catalunya era un gran èxit perquè els hi suposava realment donar sortida a aquesta cultura. Aquest primer any, que era el 1926, he de dir una cosa, tornarà a passar una mica com ara, no podran sortir les paradetes al carrer. I aquell any no hi eren tampoc, perquè l'Ajuntament de Barcelona no va donar l'autorització. Hem de dir per això que l'Ajuntament l'any 1927, l'any següent, ja va dir que sí, i a partir de llavors sempre el llibre ha estat al carrer a l'abast de tothom. Se segueix celebrant el 7 d'octubre durant 5 anys i llavors un altre cop els editors i els llibreters catalans diuen el 7 d'octubre no ens acaba d'anar massa bé, perquè el 7 d'octubre és just quan a l'octubre és quan acabem de fer els llibres escolars, tenim molta feina, a més no acaba de fer massa bon temps, anem a demanar el canvi de data. I aquí és quan entra el 23 d'abril, que a més quadra molt bé perquè el 23 d'abril, que aquí ja era un dia assenyalat perquè era Sant Jordi, doncs dona la casualitat que va ser el dia que es va morir el Miguel de Cervantes, a part que em sembla que va ser el dia que va néixer Shakespeare, però aquí a Espanya el Shakespeare no els interessava massa. El que sí que els va agradar va dir, vale, no ho fem la data del naixement, ho farem la data de la mort. I per tant, ho van acceptar i ho vam començar a celebrar el 23 d'abril de 1931. Mireu la data, el 14 d'abril es proclama la República, però el 23 d'abril se celebra el Dia del Llibre a Catalunya.
A partir d'aquí, ja no us explicaré res més respecte a dates, perquè hi ha moltes anècdotes. El que sí que és cert, que jo quan aquest any ens van, degut a la pandèmia, vam anul·lar, es va anul·lar el dia 23 d'abril com a la data de celebració, vaig dir, home, no ens preocupem gaire, perquè finalment hi ha hagut d'altres anys que també la data del dia 23 s'ha canviat, a la millor perquè caiem diumenge i, evidentment, els llibreters no els hi anava bé tenir les botigues obertes. Per tant, no em preocupava massa. Avui sí que em preocupa una mica més perquè estem allò amb a les portes del 23 de juliol, però jo confio en què celebrarem el dia del llibre. Entre aquí a Catalunya, el dia del llibre, des del primer any, he de dir, des del 1926, no cal esperar, el 31, des del 1926, és una diada, és una festa, és un oferiment que es fa als amants dels llibres, als lectors, a la població en general, d'anar a comprar llibres. Catalunya surt al carrer, Catalunya respon amb un entusiasme increïble des del primer any. I a la resta d'Espanya es fan grans discursos, es fan actes a institucions, i així aquesta va ser la tònica al llarg de tots aquests anys. L'any 2026 complirem 100 anys, podem dir que aquí a Catalunya cada any ha anat creixent aquesta festa, en canvi la resta d'Espanya ha anat baixant i ara poca cosa més es fa, que no sé si es deu de fer encara alguna missa en honor a Cervantes o algun discurs en alguna universitat. Quan ja agafa tota la seva volada i se sublima aquesta festa, és a partir dels anys 50, quan llavors entra la Rosa, que ja hi era, però ella anava pel seu compte, per dir-ho d'una manera, Sant Jordi també anava fent la seva, amb la seva missa, sent el nostre patró, però l'any 1950, d'alguna manera, tot conflueix, la Rosa entra en la diada, i llavors ja es converteix en una, jo diria que amb un embogiment de tots plegats per celebrar aquesta festa. He dit també al començament que tenim una candidatura engegada, com ha dit la Carme Sansa, en soc la directora. És una candidatura que per part de la Generalitat, per part de Catalunya, està llesta, està preparada. La tenim a Madrid, la tenim a les portes d'alguna cosa, no ens acaben de deixar entrar, però estic segura que ho aconseguirem, perquè si aquesta festa, aquesta tradició ha de ser un patrimoni immaterial, ho ha de ser perquè se li reconeixen tres grans característiques, tres grans arguments. El primer és que és més que un esdeveniment, més que un esdeveniment social. És una expressió per nosaltres, pels catalans, de pertinença a un país que estima els llibres i que fa de la cultura com un acte de llibertat. Per tant, no és una festa que fem i que alguns la celebren. A més, aquesta és també un altre dels valors. Cada un la celebra a la seva manera. Alguns només surten a passejar, molts compren llibres, d'altres els agrada aquest contacte amb els seus autors, d'altres se senten que és tan maco regalar un llibre. Jo he arribat a sentir, quan cada any surto a Rambla Catalunya, una persona que deia: a mi no m'agrada llegir, perdó, ho dic en castellà, igual, a mi no m'agrada llegir, però, ostres, et venen ganes de comprar un llibre i de llegir. Doncs és això, no? És una festa que cadascú viu a la seva manera. L'altre gran argument és que és una festa que té, que els detentors som nosaltres, que no hi ha ningú que ens obligui, no hi ha cap institució que obligui a sortir al carrer. Les institucions ordenen a l'espai, ordenen que la festa es pugui celebrar en bones condicions, però simplement és una festa en la que sabem que els editors buscaran els millors autors, els llibres més interessants per publicar, que els llibreters sortiran al carrer, trauran els seus llibres, que els floristes portaran i buscaran les millors roses i que nosaltres, com a lectors, jo em considero una lectora també, sortirem al carrer i comprarem llibres. Per tant, és una festa que no és de ningú, perquè és de tothom, i això també és molt important. I l'últim argument és que qualsevol persona, fins i tot un extraterrestre que pogués aterrar aquí a Barcelona o a qualsevol poble de Catalunya, perquè se celebra a tots els pobles, i a tots els pobles s'ha celebrat sempre des del 1926. No pensem només que era Barcelona. He trobat anotacions que diu, doncs això, que Mollerussa, que Ripoll, ja des del 1926 es feien llibrets especials, es feien actes especials pel Dia del Llibre. Bé, doncs deia que no hi ha ningú que aquell dia arribés a Barcelona, un 23 d'abril, i no visqués la festa a la seva manera, perquè hi ha lloc, hi ha espai per tothom, perquè tothom la pugui viure.
A Barcelona, el dijous no trobarem paradetes al carrer, però sí que les trobarem davant de cada llibreria. Llavors, jo us convido, de veritat, a que sortiu, desitjo que sortiu al carrer amb mascareta, guardant la distància social, respectant totes les normes, però jo m'agradaria que sortiu al carrer per oferir aquestes flors i aquests llibres com a mostra de que la cultura i els llibres ens ajuden a ser més lliures. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Carme, per regalar-nos aquestes paraules sobre aquest llibre que encara hauràs de tenir més ganes de llegir. Ara li passem el torn de paraula al tinent d'alcalde, en Joan Subirats, de l'Ajuntament de Barcelona, que ens adreçarà unes paraules. Endavant, Joan. Gràcies, Joan Carles, i gràcies per convidar-me a estar aquí en aquesta presentació del llibre, que, com ja ha comentat tant el Ricard com la Carme, doncs ens hagués agradat molt poder-la fer no virtualment, sinó doncs, físicament. No? Realment és un moment complicat. La setmana passada, el dia 15, fèiem una roda de premsa amb el president de la Cambra del Llibre, amb el president del Gremi de Floristes de Barcelona, amb la consellera de Cultura. Fèiem una roda de premsa per explicar com seria tot el dispositiu del dijous, del dia 23, a Passeig de Gràcia, i explicar també que el Dia del Llibre i de la Rosa aquest any no seria Sant Jordi, però que el faríem igual. No? Al final, doncs, les circumstàncies, com ja sabeu, han fet doncs, que al final tot aquest procediment especial que s'havia pensat amb tots els ets i uts, etcètera, doncs s'ha pensat per part de tothom que era millor doncs, no fer-ho. En aquests moments us puc dir que hi ha centenars de peticions, ara ho deia la Carme, centenars de peticions de les llibreries de Barcelona, que són les que a mi m'han arribat, doncs, per instal·lar la paradeta davant de la seva llibreria, i esperem que nosaltres tramitarem, com sabeu, tramitarem aquestes peticions al Proficat perquè doncs, es pugui aprovar perquè ho farem amb una única llicència, no llicència per llicència, però no una única llicència, de tal manera que es pugui fer el dijous aquest dispositiu. Us haig de dir que quan es va decretar el confinament el 14 de març ja teníem tramitades a l'Ajuntament de Barcelona 1.200 peticions d'instal·lació de taules, d'espais de venda de llibres, de roses, i no només d'això, sinó que sabeu perfectament moltes entitats cíviques que també aprofiten aquell dia doncs, per situar-se al carrer i per aprofitar la festa. No? Nosaltres, des de l'Ajuntament, jo ja porto dos Sant Jordis, aquest tercer no l'he pogut celebrar com a regidor de Cultura. Vam agafar una mica el relleu de l'Hotel Regina, i cada Sant Jordi, des de fa dos Sant Jordis, quan l'Hotel Regina va decidir no fer l'esmorzar típic en què es reunien els autors i llavors començaven a distribuir-se per la ciutat per les signatures, ho fem al Palau de la Virreina, a la Rambla, i aquest esmorzar, diguem-ne, serveix de pròleg a tot aquest dia i esperem que l'any que ve ho puguem tornar-ho a fer. L'any passat vam estar a la Fira Internacional del Llibre amb l'ajuda de l'Institut Ramon Llull, diguem-ne, com a Barcelona, com a ciutat convidada, i es feia la Fira del Llibre de Buenos Aires pocs dies després de Sant Jordi. Si no recordo malament, s'inaugurava el 24. I va ser un dels elements també que vam fer servir en aquesta difusió. Tot això ho explico per entendre que Barcelona està molt, diguem-ne, vinculada a la festa, se sent molt vinculada a la Festa del Llibre. El llibre que hem publicat conjuntament amb la Diputació i la Generalitat i altres entitats. Aquí tenim a la Núria Costa, del Servei de Publicacions, que ens ha ajudat també enviant edicions a fer aquesta publicació. Nosaltres ens sentim molt vinculats amb això. Som molt conscients de la importància que té el sector del llibre a la ciutat. Acabem de destinar 1 milió d'euros perquè les biblioteques de Barcelona comprin llibres a les llibreries de proximitat i assegurin i mantinguin la força d'aquestes llibreries de proximitat a la ciutat. I, per tant, les meves felicitacions a la Carme per la tasca que està desenvolupant per aconseguir aquest nomenament de Patrimoni Immaterial de la Humanitat, i al Ricard, que vaig conèixer fa uns anys a la Seu d'Urgell també, per la feina que ha fet de,
de fotògraf i repeteixo que molt content d'estar aquí i de poder contribuir amb la meva presència, amb les meves paraules, a aquesta celebració inusual, diguem-ne difícil, però que, com diuen molts, ens en sortirem perquè, com diuen... Altres llocs, els altres indrets, d'una manera diferent, perquè és evident que enguany és diferent. Per tant, la meva crida una altra vegada en aquest sentit. Sant Jordi, és que quina meravella aquesta comunió entre la rosa que significa i que ensenya l'amor entre persones i alhora l'amor entre persones i els llibres. Que important que és la festa de Sant Jordi, com de nostra se sent, com arriba, doncs, des de fa molts anys, com ens deia la Carme fa una estona, arriba cada dia, cada any, al sentiment dels ciutadans i ciutadanes i alhora a un sentiment molt més profund que és la necessitat de la lectura. Fixeu-vos, i pensava abans, en quasi 100 anys d'existència de la Diada de Sant Jordi, quants llibres no haurem llegit els catalans i també a l'estat espanyol, com deia la Carme i com deia els autors, però quants llibres no haurem llegit des d'una diada com aquesta que ens ha ajudat justament a prosperar, que ens ha ajudat justament a ser més crítics, que ens ha ajudat justament a ser molt més lliures, com es deia fa un instant. És molt important que sigui així. És molt important que aquest batec que té la Diada de Sant Jordi, que té llibre, que té la rosa, es mantingui, creixi, que sigui internacional, que ja ho és, que sigui patrimoni immaterial de la humanitat. És imprescindible que sigui així després de 100 anys. Justament aquestes setmanes de confinament, més que mai, hem vist que la lectura ens ha acompanyat d'una manera molt evident, molt eficaç, des de les biblioteques, de la xarxa de biblioteques, de les biblioteques de Barcelona, s'ha donat una obertura general perquè tothom pogués participar, perquè tothom pogués utilitzar allò que ofereixen les biblioteques, siguin socis o no, tothom podia accedir, perquè ens ha acompanyat d'una manera molt clara. I si alguna cosa hem de treure d'aquesta situació que ha estat complicada i fins i tot en algun punt desgraciada, és que ens hem adonat més que mai, i sortosament les administracions ho estan dient, que la cultura és un bé de primera necessitat, perquè ens ha ajudat justament aquests dies que érem a casa, perquè ens ha ajudat a afrontar aquestes situacions. Hem estat conscients, segurament ens ha ajudat al llarg de la història a sortir-ne de situacions complicades. Abans deia, ens hem tornat, hem après, hem estat crítics durant 100 anys que parlem, doncs des del primer indici que tenim d'aquesta festa, hi ha hagut moltes crisis a Catalunya. Hi ha hagut moltes situacions complicades a Catalunya i la lectura, el llibre, ens ha ajudat i ens ajudarà i segur que a hores d'ara és un company de viatge que ens ajudarà a sortir d'aquesta situació. I per acabar, l'administració, la Diputació de Barcelona, ja ha fet i seguirà fent costat a la festa de Sant Jordi, que sigui patrimoni immaterial de la humanitat. Imagineu-vos, si no ha de fer això la Diputació de Barcelona, que el seu escut justament és la Creu de Sant Jordi. Per tant, agraïts per aquesta presentació, per regalar-nos aquest llibre als ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I ara, si us sembla, el que passarem és en aquest torn obert de paraules perquè tothom ens pugui preguntar i fer totes les intervencions que creguin adients. Per tant, donem pas a aquest torn de paraules. Moltes gràcies. Si voleu, una pel Ricard. Ricard, de quin any a quin any van ser les fotografies? El recull que tens de fotografies? El recull que tinc són dels últims 5 anys. 5 anys. Totes a Barcelona o totes a Barcelona o diferents llocs? No, altres llocs, bàsicament a Barcelona, però jo el que he intentat amb la selecció de fotografies que he fet i a l'hora que jo feia la fotografia és que la fotografia fos aterritorial. És a dir, que qualsevol imatge, si com una específica, com la primera que era el Palau de la Reina de Barcelona, però, si no, la fotografia pot ser captada a qualsevol lloc de Catalunya. El que sí que puc dir, evidentment, que totes les fotos estan fetes per la Diada de Sant Jordi. No hi ha cap que hagi sigut extreta d'altres motius. I després que les meves fotografies
estan publicades tal qual estan fetes. No hi ha cap fotografia retocada ni en composició, ni en llums, ni ombres, ni en formes. Jo no sé anar a fer el Photoshop, no tinc ni idea, ni m'interessa ni vull, i per tant, per mi la fotografia no té valor si jo he captat la imatge, la composició que vulgui en aquell precís moment. Gràcies. El Toni Conde, de l'agència EFA, formula una pregunta a l'editor. Pregunta quan surt a la venda el llibre, si ja està disponible. Sí, el llibre ja està disponible ja fa alguns mesos. Abans del confinament ja estava disponible i a la venda. I aquests dies es pot trobar a qualsevol llibreria de Catalunya i de tot Catalunya. O sigui que ja està disponible. I els autors, amb molt de gust, també us els signaran. Si els demaneu hores, es plaçaran on sigui. Perquè són uns autors magnífics que estan disposats a fer milions de viatges. L'han presentat a la Seu d'Urgell, a la Vall de Boí, a Mollerussa, a Ripoll i avui aquí. I estava previst a Andorra, estava previst a Girona, estava previst a molts llocs, però finalment, doncs, malauradament, hem hagut d'escurçar, de tallar aquestes presentacions. Bé, el llibre, en definitiva, doncs sí, ja està a la venda i està disponible a totes les llibreries. Una pregunta a la Carme Polo, que quant de temps li ha portat aquesta tasca d'investigació, perquè és força profunda i no sé, no? Quant de temps t'ha portat? I per on t'ha portat? Per quins llocs? Quins camins? Doncs, gràcies. La veritat és que la tasca aquesta comença des del moment que comencem la candidatura, perquè quan jo vaig a buscar justament a les llibreries, primer doncs vaig a les llibreries i dic, a veure, un llibre de Sant Jordi. I si hi havia molts llibres sobre la llegenda de Sant Jordi, però no vaig trobar a l'abast del públic, en l'àmbit popular, per d'una manera, o un àmbit fàcil, trobar d'on venia Sant Jordi. Llavors vaig fer la segona part, que és dir, bueno, doncs me'n vaig a la Biblioteca de Catalunya, que per mi és un dels llocs més macos de Barcelona, i on m'agrada passar més estones, i allà amb l'ajut de les persones d'allà de la biblioteca, doncs vam anar buscant, vam anar rascant, vam anar buscant llibrets i documents, i a partir d'aquí la veritat és que vaig tenir molta sort, perquè existeix un llibre que va fins als anys 50-60, d'un senyor de Madrid, d'un autor de Madrid, que ja havia anat més o menys publicant cada any doncs el que passava el dia del llibre a tot Espanya. No parlava només de Barcelona, sinó el que anava passant a les diferents capitals o pobles espanyols. I a partir d'aquí doncs vaig seguir fent recerca, i també vam trobar doncs uns que surten en el llibre, uns cartells que són els que es publicaven doncs als anys 28, 29, 30, també per promoure el llibre, i és aquesta tasca petita, però he de dir que m'he quedat amb moltes coses encara per trobar, per explicar, i com que penso que l'any 26 jo encara estaré en plena forma i hauré esbrinat moltes més coses i l'Enric Viladot seguirà fent-me confiança, la meva idea és publicar un llibre amb tot el que ara encara no he pogut descobrir. Ha entrat una altra pregunta via chat, que és la següent. Pregunta si es farà en altres llengües i si es té previst donar-lo a conèixer a l'estranger. Qui la vol contestar? La Carme o... Va, l'Enric, jo crec. O l'Enric. Bueno, entre els dos, si a cas. Bé, amb altres llengües està, en català, castellà i anglès. Amb aquestes tres llengües em sembla que cobrim el territori mundial gairebé, no? I després, doncs, donar-lo a conèixer a l'estranger és difícil, perquè la distribució a l'estranger és difícil, però tothom que vulgui pot comprar per qualsevol plataforma que vengui online, de qualsevol llibreria o de qualsevol altra plataforma, ja dic, que vengui llibres online. I després, per altra banda, la Carme contestarà el tema de donar-lo a conèixer a... Carme, continua. Jo el que llenço és una idea, una petició a les institucions, Diputació, Ajuntament, Generalitat, doncs perquè quan es facin, quan recuperem una mica les nostres vides, que estic convençuda que un dia d'aquests les recuperarem, doncs que quan es facin
promocions, alguna activitat de tradicions catalanes o algun acte en el que Catalunya com a nació o com a poble doncs surt a fora, que n'hem fet molts en el passat, doncs, que portin aquest llibre, que ens convidin a anar-hi, i llavors segurament doncs, podrem fer, fins i tot el podríem traduir al japonès, perquè Japó va ser el primer país on la Generalitat va celebrar el Sant Jordi fora del que és casa nostra i, per tant, jo estic convençuda, però convençuda que als japonesos els encantaria doncs, conèixer la història d'on ve Sant Jordi. Vaig llançant idees, però també podríem anar a Xina també quan s'acabi aquesta història, tot i que hauríem de canviar el final del drac. No? Vull dir, el Sant Jordi no hauria de matar el drac, perquè tant a Xina com a Japó els dracs són éssers especials i màgics i, per tant, ja es fa, ja quan es va presentar a Japó ja es va fer, ja el Sant Jordi no matava el drac, es feien amics. Següent pregunta és el Didac de la xarxa de televisions locals que pregunta si a banda del Japó s'ha presentat la festa de Sant Jordi a altres indrets del món. La Carme coneix si hi ha alguna festa similar a la resta d'Europa o al món? No, una festa similar no. El que sí que és cert és que el govern català, els casals catalans arreu del món han impulsat aquesta festa. Arreu del món es va crear una forma, d'acte que es diu Books and Roses, que es presenta a moltes ciutats, i llavors ciutats, per exemple, com Londres, Xangai, Colònia, Washington, Tòquio, Zúric, s'han rendit a l'encís d'aquesta jornada i celebren el 23 d'abril. És cert que no amb la magnificència o amb l'entusiasme que se celebra aquí a Catalunya i amb la participació de la població local, però sí que és cert que s'organitzen moltes activitats. Evidentment, el llibre és la part central, però s'aprofita per fer d'altres activitats culturals. Actualment, pel que jo tinc comptabilitzat, se celebren uns 150 esdeveniments a 102 ciutats de 50 països. Vull dir que, déu-n'hi-do, de Sant Jordi en senten parlar a molts llocs i en participen. Ja dic, gràcies als casals de Catalunya i als catalans que estan fora, que organitzen, animen els llibreters, animen els floristes a treure llibres i roses aquest dia a d'altres ciutats. Molt bé. Per acabar, tenim una darrera pregunta en el xat, que crec que és idònia per poder fer la cloenda d'aquesta presentació, que diu el següent. És la Cristina Lluís, sí, que diu que en primer lloc, moltes gràcies per als autors, la Carme Polo i el Ricard, per aquesta presentació, i moltes gràcies, moltes ganes de tenir el llibre entre les mans i descobrir-lo. Parlo des de Mataró, sent el dia de Sant Jordi el meu dia preferit de l'any, des de petita, vivint com vivia els Jocs Florals a l'escola. Què ho fa que el dia de Sant Jordi sigui tan i tan màgic i bonic, tan absolutament únic? Doncs amb aquesta resposta... Ostres, jo crec que tots plegats podríem contestar-la una mica. Què ho fa? Doncs ella ja fa una petita punt, Els Jocs Florals, les escoles, que fan una feina magnífica, totes les escoles de Catalunya, ja plantar aquesta llavor en els nens, que els hi fan doncs, escriure, encara que sigui un petit poema, una redacció, i a mesura que es van fent grans, fan obres meravelloses. Per tant, jo crec que aquest dia és magnífic perquè el portem tots a la sang, i aquest és el valor també aquest dia, no? I que, a més, a veure, com han dit, absolutament, ha dit el Ricard, ha dit l'Enric, han dit molts dels que han intervengut, la barreja d'amor, llibre i rosa, doncs és que és imbatible, o sigui, ni Sant Jordi, ni cap drac, no necessita, ens podria vèncer. Per tant, no necessitem a cap Jordi per defensar aquesta candidatura. I aquesta festa, vaja. Molt bé. Doncs moltes gràcies per aquesta estona tan agradable, interessant i entranyable. Això ens ho diu el Jordi Lobo. I ja donem per finalitzat l'acte amb aquestes paraules. Molt bé. I res, moltes gràcies per la vostra assistència. Bona tarda. Molt bé, doncs, bona tarda i bon Sant Jordi el 23 de juliol a tots. Bon dia del llibre i de la rosa, això mateix. Aquí està. Sortiu al carrer i regaleu llibres i roses. Adéu. Molt bé. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. Felicitats a tots. Ricard, una abraçada. Gràcies a tots. Adéu. Adéu. Gràcies, germà.
Quin goig veure-us a tots aquí. Clar, hi ha gent que conec i hi ha gent que no conec, però és xulo. Ricard, tu i jo i a Mollerussa avui aquí, amb tants amics. Fantàstic, Carme. Molt content. Nadal bona.